Aquest passat dissabte al local de la CNT Olot, Fabián Mohedano va oferir una esplèndida xerrada sobre com haurien de ser els horaris laborals, per les relacions socials i familiars. Fabián Mohedano és màster de mediació i gestió de conflictes en el treball a la Universitat de Cadis i és un dels impulsors de la reforma horària. La desorganització horària a Catalunya és resultat de la superposició dels vells horaris fabrils, agreujats per transformacions patides pel creixement econòmic durant el franquisme i l'impacte de les demandes pròpies dels anys de creixement desordenat, especialment del sector dels serveis, i també sovint, de la cultura del presencialisme al treball, o bé per la necessitat de realitzar llargues jornades de treball per assolir salaris adequats al cost real de la vida. Aquesta situació deriva en seriosos obstacles per a la competitivitat i la producció empresarial, en l'augment de riscos psicosocials de les persones treballadores, la persistència de la divisió sexual del treball amb el manteniment de la desigualtat de gènere, els problemes de salut derivats de la manca de son en adults i infants, els baixos rendiments educatius, la manca de temps familiar i personal per al lleure i la cultura, l'activisme social i en una disminució del benestar de la societat en general. A gairebé tota Europa, l'horari laboral és de 8 o 9 del matí a 5 o 6 de la tarda, parant un màxim d'una hora per dinar a meitat de la jornada. A l'estat espanyol, i per tant a Catalunya, però, és habitual que la població treballadora s'aturi 2 hores per dinar. La nit escolar poden ser 3, i que la jornada laboral s'allargui fins a les 7 o les 8 del vespre, o més enllà. Aquesta jornada poc compactada provoca sopar a partir de les 9 del vespre en el millor dels casos, dificulta el temps de cura d'infants i gent gran, afebleix la participació cívica i comunitària, impossibilita el consum i gaudi de la cultura i per descomptat baixa l'eficiència de les organitzacions. En definitiva se superposa el temps personal i el temps de descans. A més, aquesta organització de temps de vida quotidiana no té l'origen en el clima, un mite que es desmunta tot sol comprovant que a Portugal, Marroc, Itàlia o Grècia se sopa a les 7 o 8 del vespre. Per altra banda, a Europa fa algunes dècades que va començar la substitució dels horaris nascuts amb l'era industrial per uns altres adaptats i flexibles a les necessitats d'igualtat i productivitat i participació de la ciutadania, i diversos estudis de la Fundació Europea per a la millora de les condicions de vida i de treball, Eurofound, amb dades d'Eurostat mostren que estan avançant en el bon camí, tot i que hi ha diferències entre estats segons els models adoptats. Al nostre país el debat tot just s'inicia fa uns anys i ara sembla que se'n pren consciència de manera més àmplia en un context de crisi en què cal trobar fórmules d'optimització dels recursos escassos, però sobretot, en què cal proposar estils de vida no determinats exclusivament per una compulsió productivista i consumista. Estem més a prop de quasi de la línia de l'altra, situar-se en horari britànic, doncs es queda amb l'horari continental de Berlín. Clar, per una persona de Luxemburg que pràcticament està en la franja de l'altre fus no hi ha problema, però per un gallec que pràcticament està en el fus de l'altre vol dir que a les 11 de la nit encara és de dia a l'estiu. Això nosaltres ho tractem perquè ho hem de tractar, però tampoc és un tema que ens tregui la son. O sigui, els xinesos tenen un fus horari únic per tot el país i per tant és un tema del valor que li dones a l'hora. A nosaltres el que ens preocupa, tot i que hauríem de tenir una hora menys, és a dir, a veure si m'explico, els francesos haurien de tenir una hora menys segons la distribució d'aquella convenció, però ells dinen a les 12 i sopen a les 8, és a dir, no té res a veure això de quin valor li dones a l'hora, sinó que el que ens afecta és el que va passar als anys 60, d'allargar, de fer la jornada partida i d'allargar. I per tant, aquí estàs sopant a les 10 de la nit i si passes al Pirineu, no sé quins són els pobles que teniu aquí darrere, doncs a Prades, no sé, doncs a Prades estan sopant a les 7 de la tarda i tal, no? O sigui que, per tant, no té a veure tant el fus, sinó l'altre tema. A Càritas acollim i acompanyem persones. Treballem les actituds personals que afavoreixin la conservació dels llocs de treball. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.